Benvingudes a Radio Faitanar, la nostra ràdio. Renaixem de les llums de l'albada i el sol que ens crema cada dia. L'istint de les feres ferotges, el vol dels ocells, les onades braves. Renaixem de creure en nosaltres, de les arrels que sostenen els arbres, la llegenda d'una resistència que mai venceran. Som Alba, Edgar, Clara, Maria i Lídia, del grup de Primer de Tassoc. Ens trobem a la secció Tassoquejant i avui anem a fer el nostre primer programa. Començant per música en valencià, avui volem parlar sobre el grup Malux. Aquest està format per Laura Onrubia, Marina Bolea i Maria del Tell. Van fundar el grup a 2019 al barri de Benimaclet, València. Embarquen gèneres com reggae i cúmbia. També han fet col·laboracions amb Pupiles, Charlat 58, Tremenda Jauria i La Fúmiga. Amb les seues lletres volen transmetre missatges i reivindicacions imprescindibles. Anem a ficar una de les seues cançons més populars. Donem pas a Convoy. Mire per carrera lo que més m'agrada, recorrer el barri que m'ha criat. Poble de costeres mai no s'acaba, no vull perdre allò que sempre he estimat. Mire per carrera allò que més m'agrada, el goig de la plaça i un bon esmorzar. Iaies en cadires veient qui passa, visca la cultura popular. La cançó Convoy de Malux ens transmet l'alegria de les festes estiuenques als pobles de València, animant a compartir moments, ballar i viure la tradició en comunitat. I continuem amb la secció 2, Patrimoni històric. Algú ha visitat alguna vegada les Torres de Serrano? Aquestes són part del patrimoni històric material de València i varen ser part de la muralla medieval de la ciutat i construïdes des del 1392 fins al 1398. El model d'inspiració es creu que va ser la porta real del monestir de Poblet, però la de València és més gran, el que li dona un aspecte de gegant art triomfal. A la part interior hi havia tribunes situades a diferents altures on les famílies principals de la ciutat seguien les celebracions populars. Les Torres de Serrans es varen convertir en una presó per a nobles i cavallers a partir de 1586 fins l'any 1887. Aquest monument ha sigut declarat d'interès històric artístic i, a més, des de les seues terrasses es contemplen unes magnífiques vistes de la ciutat i del llit del riu Túria. Ara continuem amb una secció una mica més dolça, la secció 3, amb gastronomia, on anem a parlar de Sant Donís. Sabeu que el 9 d'octubre, a més de celebrar el Dia de la Comunitat Valenciana, es celebra el Dia dels Enamorats en València? Conegut com el Dia de Sant Valentín valencià o Dia de Sant Donís, on els enamorats valencians demostren el seu amor a les seues parelles amb la tradicional mocadora, una bandeja de dolços de massapans elaborats a mà, reflectant la creativitat dels artesans locals. L'enamorat li regala a la seva parella uns quants massapans embolicats en un mocador. Estos dolços valencians estan elaborats amb figures en forma de fruites, que són les més típiques, però també destaquen altres figures de major grandària, en forma de masclets, la piruleta i el tronador. Tot això amaga una història darrere, on tenim l'anomenada història de la mocaora, on se'n remuntem al segle XVIII i que està molt relacionada amb aquesta festa. Aquesta té el seu origen a l'entrada de Jaume I a València, on es conta que durant la Guerra de Successió els decrets de nova planta van prohibir festejar l'entrada de Jaume I a València el 9 d'octubre, per lo que es va prohibir la festa. Així que ja saps, si tens parella i s'apropa el 9 d'octubre, no dubtes en regalar-li estos meravellosos dolços. Ens toca a nosaltres parlar i donar a conèixer el nostre moviment de dones apoderades, treballadores i amb una gran projecció al llarg de la seva carrera professional. Una gran referent en qüestió és Mavi Dols. Resulta que Mavi Dols i Gastaldó, una valenciana d'armes prendre, era una filòloga apassionada per el català. Però no d'eixes que solament donen classes, no. Ella era una dona apoderada que es ficava a tots els fregats lingüístics i culturals que et pogueres imaginar. Primer,
es va llicenciar en Filologia. Va ser professora a 2 universitats i, a més, Ramon Llull, la Universitat de València va crear un premi amb el seu nom per a treballs que promouen el valencià i el plurilingüisme. Va rescatar llibres oblidats, com una novel·la d'Onofre Pérez, i el va posar en circulació. Aleshores, no solament donava classes i escrivia papers, era tota una heroïna de la cultura. Així que sí, Mavi II no va ser qualsevol filòloga, va ser la filòloga, activista, acadèmica, editora, agitadora cultural i ara un mite. I ara continuem amb la secció 5, amb el patrimoni material. En concret, anem a parlar de festes. Ens traslladem al barri de Russafa, on té lloc el tradicional carnaval de Russafa, que es celebra del 8 al 16 de febrer. Aquesta era la festa principal de la ciutat, que ja tenia lloc als segles XIX i XX. Sabíeu que el rei Alfonso XIII va prohibir aquesta celebració en intramurs de la ciutat? Aquells que volien gaudir d'aquesta festivitat es traslladaven al barri de Russafa, que en aquella època era un municipi independent que es trobava fora de la muralla de la ciutat. I a més, per si no és prou, en l'època de la Guerra Civil, el dictador Francisco Franco també va prohibir-la, però es va anar recuperant. En l'actualitat, des de fa 10 anys, Russafa també va recuperar aquesta tradició, gràcies al programa Russafa Cultura Viva, que és una iniciativa de Llarit, Associació Civil, que desenvolupa projectes a nivell comunitari, reconeixent la tasca de les associacions, col·lectius culturals i socials, del vecindari, l'hostaleria, que formen part de Russafa. El que vol aconseguir és promoure el diàleg i la convivència entre la població del barri i fomentar el desenvolupament comunitari i la interculturalitat del barri. A més, el carnaval recupera la tradició carnavalesca dels grups de persones migrades, principalment de les comunitats llatines, tot allò sense oblidar mai l'aire crític i sarcàstic d'aquesta festa popular. I ara continuem amb la secció 6, en la que parlarem de curiositats, en concret dels orígens i la evolució de la pilota valenciana. Aquest és un esport tradicional que forma part de la identitat de la comunitat valenciana. El seu origen es remunta a l'antiga Grècia i va ser introduït en la península ibèrica pels romans. Al llarg dels segles es va popularitzar en la corona d'Aragó, especialment entre la noblesa. No obstant això, en 1391 es va prohibir jugar als carrers de València a causa de conflictes i blasfèmies, la qual cosa va limitar la seva pràctica. Malgrat això, la pilota va continuar en trinquets i, encara que va patir un declivi en el segle XIX, la figura de Francisco Cabanés, el genovès, va ajudar a revitalitzar l'interès en l'esport. Avui en dia, la pilota valenciana viu un renaixement amb un creixement nombre d'aficionats i aficionades i competicions, així que no et perdes l'oportunitat de conèixer i gaudir d'aquest emblemàtic esport valencià. Finalment, volem compartir amb vosaltres l'exposició Fadrines. És que la vida és només casar-se? Una exposició de l'Etno, el Museu Etnològic de València, la qual pensem que és molt interessant. Fadrines és una exposició sobre dones que no es casaren, quan el que tocava era fer-ho. O el que és el mateix, dones que soscavaren la norma heteropatriarcal de casar-se i tindre fills. Feministes intuitives dels anys 40 i 50. El viatge identitari des de l'estereotip a la plenitud és l'essència d'esta exposició. L'exposició va obrir el 16 d'octubre de 2024 i estarà disponible per a visitar-la fins al 25 de setembre de 2025. L'horari de visita és de dimarts a diumenge, de 10 del matí a 8 de la vesprà, i l'exposició es troba en el Museu Valencià d'Etnologia, situat al carrer Corona. I ja hem arribat al final del programa. Gràcies per l'escolta i per la vostra gran atenció. Ens retroben en la pròxima emissió. Fins llavors!